Prop d'un centenar de persones es van manifestar aquest dilluns pel centre de Manresa en protesta per la política d'habitatge de l'Ajuntament i per la força emprada pels Mossos en el darrer desnonament al carrer Lluís Argemí de Martí. En ambdós fronts exigeixen dimissions. La concentració, que va transcórrer sense incidents, va servir per denunciar que per primer cop a Manresa els Mossos van desallotjar per la força els activistes de la PAC que volien evitar-ho. Em rebuig el que avui ha ocorregut a Manresa, que per nosaltres marca un abans i un després en la lluita per l'habitatge a la ciutat. Durant aquests 6 anys mai s'havia produït un desnonament amb violència a la ciutat, molts d'invisibles, de gent que marxava a casa seva abans que aquest desnonament es produís, i molts que acabaven ocupant un pis i així perquè no es donés aquest desnonament, i avui per primera vegada s'ha produït un desnonament a la ciutat amb violència, emprada pel cos dels Mossos d'Esquadra, que com heu pogut veure en vídeos durant aquest dematí, han entrat amb tot avui a desnonar la regida i la seva família. El cas de la regida, com hem explicat avui al dematí, és un cas molt de calaix, que està més a emergències de fa 6 mesos, que té un seguiment a serveis socials, que abans d'avui portava 4 ordres de desnonament que s'havien pagat a jutjats via serveis socials, via pressió de la PA, etc. I avui avui s'ha produït aquest desallotjament, estem aquí en aquesta manifestació de rebuig, aquesta acció violenta per part d'un sistema que prioritza els interessos privats per sobre dels col·lectius. Es tracta d'una família de 4 persones, totes majors d'edat, que per dificultats econòmiques havien deixat de pagar el lloguer. La propietària, una particular, va deixar de percebre el lloguer l'abril del 2017 i el cas va arribar als jutjats, que va dictar la sentència de desnonament al desembre d'aquell mateix any. Aquest matí han vingut els Mossos d'Esquadra per un desnonament de la meva família i el que ha passat és que han entrat en violència amb tot, han entrat amb tot i el que ha passat és que ens ha fet fora de l'habitatge, que han donat cops a molta gent i que, i que ara, ara hem anat a les assistentes socials i ara volem denunciar a les assistentes socials que a veure què passa aquí perquè no ens donen cap mena de solució. I el que volem és una solució ja ràpida perquè clar, els meus pares ara mateix estan fora, no tenen on viure, no tenen on dormir i ara esperem a veure si ens donen una solució i que sigui ràpida. En aquest sentit, a la tarda d'aquest dilluns, l'Ajuntament de Manresa informava que havia ofert allotjament temporal, inicialment per a una setmana, a la família desnonada aquest dilluns. Segons que han dit en un comunicat, paral·lelament estan treballant perquè l'Agència Catalana de l'Habitatge posi un pis a disposició de la família amb la màxima celeritat. L'Ajuntament assegura que durant tot el procés, Serveis Socials ha fet i continua fent seguiment d'aquesta família. Tot i això, la PAC demana al cap dels regidors d'Acció Social i d'Habitatge, però també dels consellers responsables de Serveis Socials i d'Interior. Hi ha demandes polítiques molt clares. Primer, stop desnonaments. No pot anar cap més família al carrer, com avui ha pogut passar amb la família de la Reixida. S'han de parar tots els desnonaments urgents. El segon és una ampliació del parc públic d'habitatge. A Catalunya hi ha un 1% de parc públic d'habitatge, la mitja europea és de més d'un 20% de parc públic d'habitatge. Això no s'entén de cap manera, és una contradicció tremenda que en Manresa hi haguin 100.000 pisos buits i es produeixin desnonaments. I després, demandes més concretes. Exigim la dimissió d'Àngel Santaolària com a regidora de Serveis Socials per la nova resposta en tot aquest temps en temes d'habitatge i per la responsabilitat de ficar sempre les treballadores per davant seu, que no entenem de cap manera. Exigim també la dimissió de Joan Calmet, regidor d'habitatge, que en aquests 4 anys estem esperant encara alguna política d'habitatge que solucioni els problemes que hi ha a la ciutat i no n'hem vist ni un en 4 anys, i això és increïble, no sabem què fa aquest senyor. La dimissió també del conseller d'Interior, Miquel Buch, perquè la seva policia avui amb violència ha fet fora una família de casa seva, i la dimissió de Damià Calmet per la inoperància de la mesa d'emergència habitacional i per la Generalitat de Catalunya, que està desbordada en temes d'habitatge i que no dona cap mena de resposta. La manifestació va transcórrer sense incidents.